tota la feina la va fer ella. Primer ho va fer a l'escola, a casa, i anava fent miqueta a miqueta. I un dia, quan se'n va anar a dormir en el llit, em va cridar i em diu: mama, diu, tinc que dir-te una cosa. I se'n va posar a plorar. I em diu: és que tinc un secret. Diu: és que jo no em sento un nen, jo sóc una nena. I m'ho va dir plorant, com si m'estigués... O sigui, com dient que m'estava traint a mi, no? Com perdona'm. I jo em va trencar. I li vaig dir: bueno, doncs no passa res, ets una nena. Però es va enfonsar i es va posar a plorar abans d'anar a dormir quan m'ho va dir. Clar, jo aquell dia vaig... Clar que pateixes, perquè la vaig veure que, hòstia, allò ho tenia dintre, li havia fet molt de mal durant molt de temps. I que explotés d'aquesta manera i es posés a plorar. I era més pel fet que em semblava que ho sento, mama, ho sento. Potser no és el que tu esperaves, però és així. Jo vaig pensar que va, per favor, saps? No tinguis aquest sentiment de culpa.